Vosaltres no ens coneixeu, però som l'entitat a favor de la independència, lluitant per la independència des del col·lectiu d'orígens de fora de Catalunya i d'orígens sobretot castellanoparlants. Dit això, doncs, he de dir que aquest acte avui estem molt contents de poder ser aquí en Igualada, perquè moltes vegades jo mateix, que sóc el president, no surto de les àrees metropolitanes, no? I la realitat del país és molt diferent i molt diversa, i en tots els municipis i ciutats de Catalunya, en tots, tenim que treballar també des de Súmate, perquè també hi ha col·lectius aquí i allà que podrem portar en aquesta nova Catalunya que volem entre tots en la república i per tant amb la independència. Una cosa molt important que voldria dir és que he parlat de què parlarem avui o què direm avui, no? I jo he fet una reflexió durant tot el dia, perquè de parlaments n'hi ha molts i tothom dirà el que cregui oportú, però jo crec que hem de reflexionar cadascú entre nosaltres per dir què va ser o què significa l'1 d'octubre. Perquè no és solament posar una placa, no és solament reivindicar la independència, no és solament reivindicar allò que estaven lluitant, sinó que és molt més enllà, perquè reivindiquem i vam fer un exercici dels més importants, històrics i emotius que hem fet en els últims anys i en els últims anys de la història de Catalunya, que és defensar el principal dret que tenim, que és el dret a votar i el dret a la democràcia. I això és el que vam fer aquell dia. Per això sempre diem que l'1 d'octubre, m'atreveixo, i perdonin els que no estiguin d'acord, és símbol de la democràcia d'un país divers i plural que el que vol és la independència per tenir una república de tothom i per a tothom, i perquè tothom visquem millor. Per això volem, i això va ser l'1 d'octubre. Perquè aquell 1 d'octubre va haver-hi molts polítics i molta gent que es va posar al davant, amb un govern que ja sabem les conseqüències que ens ha portat. Però també va haver-hi molta gent anònima, que esteu aquí i que estem arreu de Catalunya, que ara jo quan veia l'estampa d'ara aquí, des d'aquí a dalt, amb les llums, em recordava aquella matinada del col·legi electoral on estava jo, així, tots allà que no sabia què passaria, però que van arribar a les urnes i tothom sabíem el que havien de fer, protegir-les de la repressió i protegir-les fins al final. I sobretot fer, omplir-les de vots, fossin 6 o fossin 9, però omplir-les de vots, perquè això volia dir que la gent es manifestava, que la gent sortia i que la gent no li donava por d'un estat repressor, que l'únic que volia era que la gent no anés a votar. I acabo perquè no vull estendre, i aquest record és el que hem de portar nosaltres, que això ho vam fer perquè ho vam fer units, i ho vam fer que no significava, ens donava igual la ideologia política, perquè hi havia ideologies polítiques de tot. Hi havia diversitat de creences religioses, hi havia diversitat social, d'orígens, de llengües, tots estàvem aquell dia allà. I a mesura que passava el dia, encara hi havia més gent que s'apuntava, veient les imatges que veiem a la tele i als mitjans de comunicació, perquè la gent volia que votéssim, i van votar i va triomfar, i aquell dia, per mi i per tots, va guanyar la democràcia, va guanyar Catalunya, va guanyar la independència i va guanyar també un avenç important per la república, i això és el que ens han de quedar. I no defallirem, i hem de fer allò que vam fer aquell dia, i perdoneu perquè avui m'he emocionat aquest matí, perquè jo vaig estar en un col·legi, jo soc de Sant Celoni, d'un poble a l'altre extrem de l'àrea metropolitana de Barcelona, en què en el col·legi on hi anava jo normalment, hi vaig, doncs de vots independentistes sempre hi ha hagut molt pocs. Ara sí que n'hi ha bastants, però en aquells moments hi havia molt pocs. I aquell dia vam lograr una cosa molt important, és que va ser el dia que més vots va haver-hi en el col·legi electoral on tradicionalment hi havia molt pocs vots. I el més emocional de tot, el que em ve més agradar i amb la imatge que jo m'he portat d'aquest país unit en la diversitat i la pluralitat. Ens van telefonar i ens van dir que venia la policia. I nosaltres el que vam fer a les 6:30 o 7 de la tarda era intentar guardar la urna com a tot arreu. I la van guardar a la casa
d'uns avis al costat que eren d'Andalusia, amb 87 anys, i encara tenen la seva urna allà posada com a centre de taula. Això és el que han de fer i això és el que han de sumar. Per tant, entre tots ho aconseguirem, i que aquell 1 d'octubre no quedi en una simple placa commemorativa, sinó que sigui el pilar d'on hem d'anar a acabar. Defensarem i ho defensarem sempre, perquè la democràcia és l'únic que té un país per avançar. Gràcies i bona nit.